Moment ara d'anar fins al Palau d'Esports de Granollers, on s'estan jugant les fases finals del Campionat d'Espanya infantil i juvenil. Allà hi tenim en Guillem Raic. Guillem, quin partit s'està jugant ara? Quin ambient hi ha per aquí? Doncs, Dani, l'ambient el pots veure darrere meu, tota aquesta primera graderia del Palau d'Esports plena. Aquí tenim, doncs, aficionats del Balonmano Granollers. Més endavant els anirem a saludar, anirem a veure com estan visquent aquest primer partit. I estem segurs que l'estan visquent amb intensitat, perquè precisament són els seus fills els que estan jugant. A veure si la càmera ens ho pot ensenyar. El Club Balonmano Granollers, que precisament està iniciant aquest campionat d'Espanya infantil masculí d'handbol, amb un partit contra el Prado Marianistes, que ara precisament se'n va cap al temps mort. De moment, amb victòria del Club Balonmano Granollers, amb aquest 17-14 al marcador, quan queden poc més de 5 minuts perquè ens n'anem cap al temps mort, cap als vestidors. El Club Balonmano Granollers, que parteix com un dels preferits en aquest campionat d'Espanya infantil, jugaran aquesta primera fase aquí i llavors, finalment, les semifinals i les finals també les jugaran aquí a Granollers. Allà es trobaran segurament contra un dels rivals més temibles, que és el Barça, que en aquest moment està jugant en un grup diferent a la seu de Sant Joan d'Espí. Aquestes dues seus són les que conformen aquest campionat d'Espanya. Anem a parlar amb alguna de les aficionades que tenim aquí veient, suposo que esteu veient a l'infantil del Balonmano Granollers. Us ho he preguntat abans per assegurar-me'n. Com us dieu primer? Gundo. Tenim a la Gundo i... A la Safa. I expliqueu-me a què heu vingut a veure. Hem vingut a veure el Granollers, ja que és un partit molt important. O sigui, no és un partit qualsevol, i doncs em feia il·lusió a les dues. Què us està semblant de moment? Com ho està fent el Granollers? A mi em sembla que ara ho estan jugant molt bé, o sigui, que estan competint. Què heu portat vosaltres per animar? Heu portat alguna bubusela, algun tambor, alguna cosa? Heu portat només la vostra veu, eh? La nostra veu, per gritar. El nostre esforç. Abans era molt competitiu, però ara estan més, com més guanyant. I doncs estem contentes. Estem remuntant més. Què us sembla l'ambient que hi ha avui al Palau d'Esports? Bé, hi ha bastanta gent. Hi ha gent animant, també. Bastant gent. Doncs aquestes són les impressions. Moltíssimes gràcies, noies, per parlar amb nosaltres una estona. Aquestes són les impressions que viu l'afició aquí al Palau d'Esports. Em preguntaves, Dani, al principi com era l'ambient i pots veure doncs, que l'ambient és de pur handbol. Pur handbol i el partit que s'ha tornat a reprendre, nosaltres. I tornarem d'aquí uns instants per parlar amb l'afició del Balonmano Granollers. Gràcies, Guillem. Et tornem a veure d'aquí a poca estona.